Tal com he comentat abans, la finalitat és la finalitat de la direcció per objectius és la millora de l'atenció sanitària a la població. En l'any 2007 s'estableix la direcció d'objectius per tots els professionals de l'ICS i van lligades amb un complement de retribució variable. Que aquest complement de retribució variable el que havia de fer o el que havia de ser era un reconeixement i una incentivació per a aquells professionals que treballessin millor. En l'any 2008, jo ja estic a l'ICS, es va fer una revisió de tots els continguts i de la metodologia avaluativa de les DPOs del 2007 i es va demanar a molts professionals que enviessin suggerències per millorar aquests objectius. Amb tots els suggeriments rebuts es varen recollir, es varen agrupar per tal de millorar aquests indicadors. Una vegada vàrem incorporar tots els suggeriments i una vegada ja teníem finalitzat el catàleg, el que es va fer va ser que es va enviar a les societats científiques CAMFIC, AIFIC, i em sembla recordar que era també la Societat Catalana de Pediatria, per tal que fessin una revisió i milloressin el document. Es va veure, i també ho varen manifestar totes aquestes societats científiques, que hi ha molta part de la nostra feina que no queden recollides en les DPOs, que aquesta part vindria a ser, també ho han comentat en el vídeo que hem vist abans, que seria el bon tracte, l'acompanyament en situacions una mica no adequades o una mica estressants, la bona visita, el bon diagnòstic, etc. I llavors el que es feia o el que es pretenia, que es va pretendre, és que l'estàndard de qualitat, l'EQA, servís per mesurar la part més qualitativa de la nostra feina. Les condicions que es varen establir o que es varen tenir en compte per establir aquestes DPOs varen ser que tots els objectius havien d'estar contrastats científicament, que havien de ser garant de la no provocació de mal, és a dir, o de mala atenció, havia de ser un garant per la millora d'atenció i per una atenció molt més equitativa i que havien d'evitar un excés d'atenció a un tipus de malalts o de pacients que tinguessin una població diana, d'acord? Malmetent l'atenció de les altres persones. La seva realització havia de garantir l'utilització dels mitjans adequats per benefici de tots, havia de fomentar l'autonomia dels pacients, hi havia d'haver una conformitat per part del pacient, o sigui que en cas que hi hagués un tractament que s'hagués de canviar perquè ho deia la DPO, que també fos negociat, i que l'acompliment ho havíem de mesurar amb uns instruments sòlids, que jo penso que això en aquell moment es va aconseguir i ara també hi ha instruments sòlids suficientment com per anar-los mesurant. El compliment el que havia de fer era premiar de forma diferent a cada professional segons el seu esforç. Jo penso que aquesta frase és molt bonica, però que això no ho està fent, perquè a vegades s'apremia no en aquella persona que treballa més i millor, sinó que a vegades s'apremia en la persona o en una persona que sap registrar molt bé. I per tant, però jo no diria que això és una deficiència de les DPOs, sinó que és una deficiència o és una perversió del sistema, de la gent, de les direccions o del que vulgueu, però no de les DPOs en si. I havia de diferenciar, per descomptat, en positiu aquells que treballaven més i millor. Els riscos de les DPOs és que la gent treballi només per les DPOs, ens oblidem al mirar la persona, a l'estar pendent de la persona, al fer una bona cura perquè hem d'anar registrant, d'acord? Per tant, les DPOs jo penso que no treuen que hi hagi una bona comunicació i que hi hagi un bon acompanyament en els malalts o en la família en cas de necessitats. He ressaltat aquesta frase perquè penseu que moltes coses que us estic dient aquí de l'ICS es recollien en un document en el que hi havia el nom de tots els autors d'aquelles DPOs
I hi havia una frase que l'he recollida que posa: els professionals hem d'estar més pendent de les persones que els objectius. Per què? I això també ho recull el document de la CAMFIC, del grup d'ètica de la CAMFIC que parla sobre les DPOs, en què diu que primer són les persones i després són els objectius, o les DPOs, no? I que si fem una bona pràctica, o se suposa que fent una bona pràctica, segurament aconseguiríem les DPOs, encara que no treballéssim només per les DPOs, sinó que aplicant el que són les guies de pràctica clínica i atenent a les persones tal com els hem d'atendre, aconseguiríem la major part dels objectius. Aquesta també és una frase que recull en aquest document que us dic i que llavors aquest document es anava renovant anualment, en el que diu que és molt important estar amatent als problemes que sorgeixen per tal de fer les rectificacions que calguin, el que us comentava, que és una cosa dinàmica, és un instrument que ha de ser dinàmic, que calgui amb un diàleg directe i franc amb els professionals per tal d'aproximar-lo al territori i a les necessitats dels equips. I també recull en aquest document, i hi ha hagut un moment que volia treure aquesta diapositiva i he pensat que no l'havia de treure, és que l'ICS, al llarg del període d'evolució, podrà verificar la veracitat dels resultats. El fet de falsejar els resultats podrà comportar no percebre les DPOs a part de les conseqüències legals. Jo penso que aquesta frase segurament sobra, i jo recordo que quan vàrem parlar, vàrem dir, home, jo vaig dir que potser no calia posar-ho. Jo, si fos ara, segurament la posaria en vermell i la posaria ressaltada. Per què? Perquè, bueno, no vull contestar la pregunta, contesteu-la vosaltres. Tots sabem que hi ha gent que fa anar el dit també molt ràpid i que possiblement no és l'adequat. Per acabar la meva presentació sobre les DPOs, el que vaig voler fer vaig crear, ara que s'ha posat de moda això dels whatsapps i tot això, un grup de whatsapps amb amigues meves, infermeres i metges de diferents equips d'atenció primària, i els hi vaig dir que me parlessin de les DPOs i que me diguessin les coses bones i les coses dolentes. I aquí us recullo una mica les opinions que han anat donant la gent. Com a cosa negativa és que l'ambició d'algunes direccions fan èmfasis en la pasta a aconseguir i continuava, i no amb la direcció. Les DPOs són perverses, a més d'un temps cap aquí ens demanen xifres difícils d'arribar. Aquest any, referint-se al 2015, l'ICS ha pervertit les metes a assolir per tal d'estalviar. Les DPOs valoren la quantitat independentment de la qualitat. En aquest sentit, estratègies lligades a la direcció per valors aconseguirien més bons resultats. Posar metes difícils per pagar el menys possible. Com a resultat, gent que treballa bé amb mal compliment i gent que falseja registres per a complir. Tot plegat pervers. Aquella frase que jo vaig dir no la posem, i ara, per això us dic que ara la posaria segurament en vermella i ressaltada. Com a coses neutres, hi havia gent que hi estava d'acord i gent que estava neutra i deia és una manera de justificar que el pla de salut surtin les dades boniques, les DPOs no són res més que uns objectius a aconseguir, ningú t'ha dit que sigui obligatori aconseguir el 100%, les direccions i els professionals que fan bé la seva feina acostumen a aconseguir un 80 o un 100% sense treballar exclusivament per les DPOs. I com a positives, i he deixat punts suspensius per veure si després en trobem més, és que les DPOs no són perverses, sinó que ho són les direccions i les persones que les volen canviar i que els amalmenen. Com a propostes també varen sortir com a propostes de futur, i les propostes de futur és que deien que aquestes direccions per objectius s'hauria de canviar per direccions per valors. I les DPOs, aquesta és una que ja havia sortit, que l'he posada com a negativa, però en realitat jo penso que seria més com a proposta de futur, en el que diu que en aquest sentit estratègies lligades a la direcció per valors aconseguirien o farien aconseguir millors resultats.
Les DPOs d'avui, la gent el que més s'ha queixat és que eren difícils d'aconseguir i bàsicament el que s'ha queixaven és que eren entregades o que havien sigut entregades a finals del mes de juliol. Ara aquí he sentit que hi havia gent que els havia signat al setembre o a l'octubre. I per tant, el descontent que hi ha avui o aquest any, a mi el que m'ha arribat és que eren molt difícils d'aconseguir per l'indicador, per al denominador, etc., i perquè no estaven entregades en el moment oportú. Val a dir que quan jo vaig ser a l'ICS, el grup de treball, tan punt s'entregaven les DPOs d'un any, es començava a posar a treballar per les DPOs de l'any següent i mai vam aconseguir entregar-los al mes de gener, però al mes d'abril sí que ja tothom els tenia. Jo amb aquesta diapositiva acabo i moltíssimes gràcies per la vostra atenció.